vida va ensenyar a viure amb aquesta atenció plena en la nostra vida, a posar-hi el cor per davant en la nostra vida, en tot el que fem. Estem tan separats de lo que realment som com a persones, ens relacionem tant amb els altres des dels patrons mentals, els clixés mentals que tenim dels demés, que és molt difícil crear veritables relacions humanes i una comunicació de sintonia si realment no tenim una presència. La meditació ens ajuda a tenir presència, a estar presents, perquè en qualsevol relació interpersonal i en la relació d'ajuda sobretot es pugui donar una sintonia de que l'altre se senti sentit, se senti escoltat. Doncs hem d'estar presents. La pràctica de la meditació ens ajuda a estar presents i des d'aquesta presència, quan jo estic present, l'altre, per ressonància, capta la meva presència i està present. Ara sabem també que estan descobrint tantes coses sobre el cervell, que tenim aquestes neurones mirall, que creen aquesta ressonància i per això els nens, per exemple, de seguida s'encomanen les emocions. Però l'energia, la presència, l'estat intern que té el professor o el psicòleg o qualsevol davant de l'altra persona, com a ressonància, l'altre també ho capta. I és d'aquesta manera que primer passem de la nostra sintonia interior a realment estar en contacte amb el que som en realitat i no amb el món dels pensaments i els conceptes que ens arrosseguen i ens allunyen del que som en realitat. Des d'aquesta sintonia interna passem a la sintonia interpersonal entre els altres. I és d'aquesta manera on les autèntiques relacions humanes, aquelles que poden fer, que construir un món realment de pau i harmonia per tots, puguin ser possibles. Ja està. Pues apa.